Benvinguts! Ja arriba l'orquestreta per explicar-nos com es fa una cançó. Amb la meva ajuda! Joan Barbas, el xofer preferit dels músics. Ai! Ara comença l'orquestreta, tot a punt per arrencar. Ara comença l'orquestreta. Exacte! Els nostres amics han vingut a revelar els misteris de la música. Ai! Per compondre una cançó i cantar-la molt millor i tocar com un campió. Ens cal molta inspiració. Si la sortim a buscar, qualsevol la pot trobar. Hi haurà algú que en resoldrà. El misteri. Bon dia, Toto. Què fas? Acabo de gravar una cançó guapíssima. Ara mateix la pujaré a internet i em convertiré en el cantant més famós del món. Estigueu atents. Au, va, no flipis. Quin èxit, no? Jo ja us ho he dit. Ostres, ho he patat molt fort. No m'ho puc creure! Mira, t'has fet famós a Corea! Com ha sigut, això? Una estàtua del Toto a Tailàndia? Però com pot ser? Suposo que la meva cançó té això que en diuen flow. Ah! Quin escàndol! Ets la sensació del moment, fill meu. La nostra discogràfica ha decidit fitxar-te. Te va, firma aquí. D'acord! Alto, no t'ho llegiràs primer? Evidentment que no. Vinga! Ens n'anem de gira, oi que sí? Seré famós. I tant, tots els teus desitjos es faran realitat. Iuhu! Aviat seré el rei de la música! Adéu, pringats! Fins mai més! Escolteu, per què hi ha un helicòpter al meu jardí? És que el Toto s'ha fet famós i ha marxat a fer una gira. Què t'empatolles? Acaba de firmar un contracte per ser una estrella de la música. Un moment, parlem del mateix Toto que conec jo. I tant, mira. Déu meu, com l'heu pogut deixar sol? És molt petit, la fama el desbordarà. L'hem de rescatar com més aviat millor. Doncs se'l veu content. Mira, ja és número 1 a Indonèsia. Creieu-me, sé de què us parlo. La fama pot ser molt bonica, però també et pot atrapar si no tens algú al costat que et recordi que és important a la vida. I com ho saps tot això? Jo també vaig ser un nen estrella. Benvinguts a l'espectacle del primer i únic nadó barbut del món mundial. El Toto necessita que li fem costat ara més que mai. Sigui on sigui, l'anirem a buscar. Seguiu-me, el Barbamòbil! L'orquestreta es posa en marxa. Se'n va a buscar el Toto. Ets un crac, Toto. Ara vine que rodarem uns quants anuncis. Presa 1. Acció. Compra hamburgueses Panda. Les millors hamburgueses del món. Presa 5. Acció. Compra detergent Panda. El millor detergent del món. Presa 123. Acció. D'això, quants anuncis més falten per gravar? 50. Uf. Compra salsa de tomàquet Panda. La millor salsa de tomàquet del món. Et truquen els teus amics, rei? Anem, fill, que l'helicòpter ja ha arribat. Ho sento, nois, tinc moltes coses a fer. Us truco després. Què toca ara? Gravació, concert, pel·lícula? Una cosa darrere l'altra. El
Aquesta nit hem de fer 3 concerts més. No podem perdre temps. Per fi puc respirar tranquil. Mireu! És allà! És veritat que estàs embolicat amb la maduixeta? Qui és la maduixeta? I què has dit, que no t'agraden els pandes? Jo no ho he dit, És això. cert que fa servir un doble en els concerts? Esclar que no. Què n'opines de la crisi a l'Orient Mitjà? Les teves cançons tenen significats ocults? És veritat que tens 65 anys i n'aparentes 8? Et fa por punxar a la pròxima gira? Per què em feu tantes preguntes? Ah! Prou de preguntes, deixeu l'estrella tranquil·la. Anem, fill, que hem de començar una altra gira mundial. L'avió privat t'espera. Una altra gira? Per cert, saps si els meus amics han tornat a trucar? Toc, toc, què puc passar? Toto, tenim un altre compromís comercial. L'helicòpter t'espera. I ara on anem, si es pot saber? A tancar la gira mundial. Tocaràs Panda Love durant 3 hores a l'estadi de Wembley. Després rodaràs 2 pel·lis i començaràs una altra gira. Mola, oi? És que ja n'estic fins als nassos de tot això. Vinga, cap a Wembley. Uf. Però com entrarem? Se m'ha acudit una idea. Vosaltres sou els ballarins? Endavant. Hola, bona nit. Ah, gràcies. Trobo a faltar el meu gos. No el podem portar al concert del Pipo? Esclar que sí. Aquest no és el meu gos. Trobo a faltar els meus amics. No són aquests els meus amics. Crec que me'n vull en tornar a casa. Estàs preparat, fill meu? Comencem d'aquí 10 segons. No vull sortir a l'escenari, és que ja no em diverteixo. Prefereixo la meva banda. Recorda que tenim un contracte. Me n'he cansat, això és un rotllo! Prou, pareu la música! Estimats fans, ho sento molt, però em veig obligat a suspendre el concert. M'havia imaginat que ser famós molaria. De fet, em pensava que per ser feliç només necessitava els aplaudiments del públic i poder menjar xocolata cada dia. Però m'equivocava. Ara m'adono que l'únic que compta són els amics i jo els vaig deixar de banda. Perdoneu-me, ho sento molt, sé que no us mereixo, plego, ja no vull ser una estrella de la música. Toto, espera't! Qui ho ha dit, això? Toto, aquí! Som nosaltres! Els pandes una altra vegada? Ja no els puc aguantar més! Ah! No, espera, que som els teus amics! Toto, t'hem vingut a buscar! Ah, amics meus! Em sap molt greu! M'he portat fatal amb vosaltres, us vaig deixar de banda. Tot és per culpa de la fama, no l'he sabut gestionar, ho sento. Toto, no siguis babós! Recorda el contracte, fill meu. Ens deus el recital, la gira mundial, la pel·lícula de superherois, el disc nou, el programa de cuina i totes les altres coses que consten aquí. Oh, aquesta és la trista realitat. Amics, no me'n podré desfer mai. Perdoni, oi que li podem ensenyar el contracte al nostre advocat? D'acord, per què no? Tu mateix, Pipo. No, maleït sac de puces! Què n'has fet del meu contracte? El meu contracte! El malson s'ha acabat. Toto, ets lliure! Visca! Vols que toquem? D'acord, però a la nostra manera. Esclar! I ara què us sembla si tornem a la nostra antiga vida? A mi tot aquest show m'ha cansat molt. N'estàs del tot segur? A mi no em desagraden els aplaudiments. Toto, a hores d'ara ja deus haver après que és realment important, oi? D'això, puc fer-me uns quants autògrafs abans de marxar? Emprovar-me un abric de pell? Llançar-me al públic? Gràcies, Minnesota! Uau! No sóc pas a Minnesota. Deixeu-me! Ai, seguiu-me a les xarxes! On us havíeu ficat? Au, anem! Seguiu-me, el Barbamòbil!